Sarrià fa més de 50 anys que estem al servei de l'aigua i de les persones. Després de tot aquest temps gestionant el cicle integral de l'aigua, mantenim ferms els dos pilars que donen sentit a la nostra activitat. El primer és cuidar de l'aigua. Per fer-ho, impulsem solucions per garantir el subministrament i per reduir la pressió sobre els recursos hídrics, actuant sempre amb el màxim respecte per la biodiversitat. El nostre comportament mediambiental busca generar un impacte positiu en aquells territoris on operem. En aquest àmbit, des de Sorea, promovem la reutilització de les aigües residuals per a usos posteriors, com podrien ser els de reg o la recàrrega d'aqüífers. La nostra intenció com a empresa és transformar les depuradores de tractament d'aigua residual municipal en biofactories, on es valoritzin els residus generats i siguin autosuficients a nivell energètic. Perquè només estant compromesos amb l'entorn que ens envolta, podem garantir un desenvolupament sostenible de la nostra activitat. El segon pilar de la nostra activitat i el més important és cuidar de les persones. I aquest comença, com és lògic, per proporcionar-los aigua de la màxima qualitat. La implantació de diverses certificacions avala el compromís de Sorea amb la qualitat de l'aigua que subministrem. D'una banda, adoptem mesures preventives al llarg de tota la xarxa d'abastament i de l'altra, realitzem una vigilància contínua de l'aigua, controlant tots els paràmetres a laboratoris homologats. Tot això amb un únic objectiu, que la gent pugui estar tranquil·la quan obri l'aixeta de casa seva. Però cuidar de les persones per nosaltres és, sobretot, treballar per millorar la seva qualitat de vida. A cada poble i a cada ciutat on estem presents. I no només informant o assessorant cas per cas per una gestió en concret, sinó contribuint mitjançant programes de formació pels més joves, activitats ambientals pels més menuts, col·laborant amb les seves tradicions locals, alhora que gestionem els nostres propis fons de solidaritat per garantir l'accés a l'aigua a les famílies més vulnerables. I això, aquesta manera de treballar propera, d'estar al costat de les persones, provoca que, tot i estar presents a més de 250 municipis de Catalunya, molts usuaris ens sentin com el seu proveïdor local. Sorea és la seva companyia, la del seu poble, i això ens encanta.